Ainhoa Magí, bona vesprada, conta'ns. Ximo, estem, com molt bé dius, al Centre Sènior d'ací de Castelló, que està acabant d'inaugurar, porta una setmana inaugurat, i moltes persones ja han vingut a interessar-se per ell, com per exemple este senyor que està ací ja ho vegeu, quina modernor, realitat virtual, veritat? Sí, exacte. Què estàs veient? Estàs veient moltes coses? Pues ara mateix estic fent una partida d'escacs contra Kasparov. Molt bé, molt bé. I està vostè content de tindre este nova llar del jubilat? Hombre, per descomptat, això és un lujo per aquí, per Castelló. Moltíssimes gràcies. Com podreu veure, molt novedós, molt pioner, amb més de 50 activitats diferents, i el centre compta amb més de 2.200 metres quadrats. I per així amb nosaltres tenim a la seva presidenta, Sara, conta'ns quines activitats van a poder disfrutar els nostres majors així al Centre Sènior de Castelló. Bueno, Ainhoa, como bien decías, hay más de 50 actividades. Realmente están vistas para el bienestar emocional, cognitivo, actividades muy novedosas, muy vanguardistas. Se ha querido pensar sobre todo en las nuevas necesidades de las personas mayores. Y bueno, pues vamos a tener pues desde ajedrez digital hasta lectura, impresoras 3D, que tenemos ahí también, lectura con ebooks, pilates hipopresivos, porque tan importante el suelo pélvico también en las personas mayores. Entonces, bueno, de algún modo se ha querido contemplar las necesidades de las personas mayores y sobre todo actuales, ¿no? Y nuevas generaciones. I tenim sales per a tot. Sí, tenemos muchísimas salas, tanto deportivas como salas fisio, también tenemos el servicio, atención psicológica y trabajo social, y luego, pues bueno, salas de informática, salas para hacer domótica, robótica también como actividades novedosas, arte virtual con proyecciones. I esta sala on estem? Bueno, pues en esta sala se harán diferentes actividades, se hará educación postural, pilates, yoga restaurativo. Tenemos dos salas muy similares, dos o tres, otra que tenemos arriba insonorizada, y bueno, pues serán las actividades físicas. Moltíssimes gràcies, Sara. I no és l'únic interessat el senyor que hem vist amb la realitat virtual, però així tenim un altre interessat. Vostè, què és el que vol fer? Quines activitats té pensades triar? Pues m'agradaria lo del yoga restauratiu i lo del pilates també, perquè és molt interessant per als xics jovens d'esta edat que tenen que estar... Vostè ja està jubilat? Jo sí, jo tinc 67. O sigui, que està ja pensant en fer alguna cosa profitosa en la seva vida. No, jo ja les estic fent, però ja sí ampliar-les en les tres instal·lacions. I què li pareix que hagin obert este centre tan xulo? Pues me pareix estupendo, perquè està molt prop de ma casa i tenia ganes que l'obriren. Moltíssimes gràcies. I no només tenim activitats ací al Centre Sènior de Castelló, també a tota la comunitat valenciana. Veritat, Carles, tu estàs a la llar del jubilat de l'Alfàs del Pi. Així és, Ainhoa, bona vesprada.